Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat, et llevo... Hola, bon dia. Avui parlaré sobre el valencià. El valencià és una llengua parlada a la comunitat valenciana per aproximadament 2 milions de persones. Té la consideració de llengua pròpia segons l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i també posseeix la seva pròpia normativa lingüística. No obstant això, es considera lingüísticament la mateixa llengua que el català. Dins de la Comunitat Valenciana existeix controvèrsia sobre la seva consideració com a llengua pròpia o com a glotònim. A causa del període de temps en el qual no va mantenir el caràcter d'oficial, la llengua va disminuir el nombre de parlants. I també per influència del castellà es van añadir un gran nombre de castellanismes. Si parlem de la llengua valenciana com a sinònim de la llengua catalana, el valencià és parlat pels habitants de la Comunitat Valenciana, Catalunya, Balears, Andorra, el Rosselló, la Franja d'Aragó, el Carxer de Múrcia i la ciutat de l'Alguer, a Sardenya. Les varietats del valencià parlades a la Comunitat Valenciana són les següents: dialectes de transició, valencià, valencià de transició, valencià castellonès, valencià pitxat, valencià meridional, valencià alicantí i salat de Tarbena. A la Comunitat Valenciana mai hem tingut problemes amb el valencià, almenys els que parlem castellà, que no són pocs. Des de Benidorm per a baix apenas s'utilitza aquesta llengua com a instrument de comunicació entre les persones. Aunque també en ciutats com València, que és la capital de la nostra comunitat, s'escolta més el castellà que el valencià. Aún así, a la nostra comunitat, en les zones castellanoparlants s'accepta l'ús del valencià i l'ensenyament en les escoles. L'actitud dels partits polítics que defienden el valencià és diferent. Els valencianoparlants volen que parlem la seva llengua, que també és nostra, i per això dissenyen lleis en direcció a aquest cas. No es conformen simplement com que els habitants de la comunitat valenciana sapien parlar valencià, volen que ho utilitzem en el nostre dia a dia. I també s'ofenen si no participem en la promoció del valencià, és a dir, no utilitzem la seva llengua. El valencià va ser implantat en l'antic regne de València per repobladors catalans després de la conquesta de Jaume I. En quant a la literatura, va ser en el segle XV i la primera meitat del segle XVII on es va veure reflectida la millor època de la literatura valenciana, que va donar lloc al segle d'or valencià. La gran majoria de pobles valencians va ser repoblats per gent tant de Catalunya com d'Aragó. Per aquest motiu, la gran majoria parlen valencià, excepte 4 comarques que fan frontera amb Aragó, que estan repoblades per gent d'Aragó castellanoparlants. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida.